Bé, i aquest equip ha programat, encara que va molt ràpid, no? La vella, això és una vella, vos se pare, la podeu veure, eh? Ai, mare. Parlaré. Com l'heu fet, papa, ni parlaré. Vale, un moment, anem a gravar-se-la, que la veiem tots. Veu, això és un tulipan, una flor, la vella, i se suposa que és quan estudiem la polinització, doncs es programa, i ara volem posar-li llum, i volem posar-li colors, i ahí estan en Paul aprenent.